Estem arribant tard a la convocatòria de la bicicletada per un tubo. Sortia de Via Augusta i està pujant pel carrer Major de Sarrià. Una gran expectativa per aquesta bicicletada popular. Bicicleta per un tubo. Què s'està fent? Una sortida reivindicant el tema de poder sortir més amb bici i menys cotxes. Ah, molt bé. Vinga, doncs. Déu-n'hi-do la gent que hi ha aquí a la bicicletada per un tubo. Un ambientazo aquí, el que s'està formant. S'està ara mateix recuperant els túnels de Vallvidrera. Hi ha un ambient d'eufòria i recuperació de l'espai públic en aquesta marxa de bicicletes, en aquesta bicicletada que està entrant pels túnels de Vallvidrera. Una recuperació històrica. Què estem pensant ara, en aquests moments? No m'ho crec, que ens hagin deixat passar. Això havia passat alguna altra vegada, no? Alguna altra vegada sí, però en sentit contrari. En sentit contrari. S'havia fet una bicicletada l'any 2000... No me'n recordo, fa més de 15 anys. Més o menys l'any 99 pel Reclaim the Streets. Ah, guai. I ara estem aquí a túnels de Vallvidrera. Es podria anar a Sant Cugat i accedir a tot el Vallès amb bicicleta a través d'un túnel a Vallvidrera que ja existeix. Arribem ja a la capçalera. Farem aquí una aturada. Una bicicleta que és el mitjà més autònom, net, la solució a la dependència del mercat que existeix a la ciutat. I... sortida a l'altra banda del túnel de Vallvidrera. La sortida que ens ubica a la banda Obaga, connexió directa amb la Floresta. Vallvidrera.